Cultura Verda és un esdeveniment dedicat a la sensibilització mediambiental des de la perspectiva de la cultura i l'art. Cultura Verda replega diferents disciplines artístiques i artistes sota la temàtica del medi ambient i la natura com a objecte artístic i com a mitjà de denúncia social vers la degradació de la terra. I és que la natura, la relació amb el medi ambient i la terra han sigut des de les primeres expressions artístiques un dels temes fonamentals de l'art. Però els temps han canviat i el clam social es reflexa també en elles. La preocupació de la degradació del medi ambient i la perspectiva d'abordar la natura ha canviat a les darreres dècades. La natura ja no és només una font d'inspiració on es reflecteixen les emocions de l'artista, sinó que també l'art, en la seva vessant més crítica, transmet la preocupació social generalitzada i és en forma de denúncia. La pèrdua d'identitat, d'arrels, la relació actual amb la terra sota la mirada de l'artista és el punt de partida de Cultura Verda. Aquesta és una mostra que recull diferents disciplines artístiques que reflecteixen aquest neguit i de tot el moviment cultural que s'ha generat a partir d'ell. Parlem també de com volem viure a partir d'ara i de com ens haurem de relacionar amb la natura. Posem l'accent a les expressions artístiques que han sorgit a partir dels moviments ecologistes i que han donat els seus particulars fruits.